Posa la tele, a veure què diuen d'Egipte. Aquí a la plaça Tahrir hi continuen concentrats els detractors del president Mubarak, però també hi circulen defensors seus. El que no s'entén és perquè el president Mubarak s'entesta a mantenir-se al poder. Joan Roura, TV3, El Caire. M'estan dient que no n'he de fer res del que faci el president Mubarak i que si no callo em clavaran una pallissa. Efectivament m'han clavat una pallissa, són gent de paraula. Ara s'acosta un altre grup que podrien ser defensors de Mubarak. No, són detractors i s'han ofès perquè els he confós. Salam alaikum. Les ulleres. Bé, com veieu, malgrat les negociacions, opositors i defensors podrien tornar a xocar en un... Bé, Núria, la situació s'està agreujant. Aquí tenim un ciutadà àrab atacat, una nova víctima de la brutalitat d'aquests països cutres que no són ni Catalunya ni els Estats Units. Perdona, què hi fots tu aquí? Sóc el corresponsal del país líder. Oh, sí, que sóc el líder dels corresponsals. Hi ha un país sencer que està esperant la meva anàlisi dels fets. I quina és la teva merda d'anàlisi? Molt fàcil. Barack Obama és un anagrama de... Mubarak. Perdona, però no quadra. Bon dia, en Martí. A les pròximes hores se celebrarà una reunió decisiva en el Bundestag del Caire. Lamentablement, Mubarak no és Angela Merkel ni el Sinaí la Baixa Saxònia. Perdona, Martí, què hi fas aquí? Hola, nano. Res, que com que ja no sóc a Alemanya, ara faig de corresponsal on em dóna la gana. Sí, però tu d'Egipte, què en saps? Egipte és independent des de l'any 1922, un moment en què a Alemanya, precisament, s'estava coent l'ascens del Partit Nacional Socialista. Va ser una monarquia fins al cop d'estat de Nasser, l'any 1952. No beuen cervesa i, per tant, no celebren l'Oktoberfest. Sí, però en canvi, Martí... Perdoneu, prou! No hi heu de fer res cap dels dos aquí. Jo sóc l'expert en el món àrab. Per tant, per una vegada que toca una cosa potent, no me la penso deixar escapar. Jo sóc l'enviat especial de TV3. Jurnalist! Jurnalist! Que de la magna de